els ulls de la Maria, empresària. Es guanyava molt bé la vida, com el negoci la porta a necessitar dels altres una mica de caritat. Que difícil és d'acceptar que et canvia un dia la vida sense que ho hagis trillat, i potser et trobes sense sortida i no tens ni què menjar. I tu potser podries ser la Maria, i tu també ho podries ser. L'Anna li dona la mà i se la mira preocupada, i amb la veu vacil·lant li diu per què plora.